Aquest Consell, juntament amb l'Agència Catalana de Cooperació al Desenvolupament, seran dels primers organismes que desapareixeran si mai Aliança Catalana assoleix el govern. Perquè els catalans ja n'estem tips d'abocar indiscriminadament recursos en consells inútils, inoperatius i ineficaços. Catalunya només ens té a nosaltres i la meitat, ja ho veuen, distrets jugant a altres causes o fent deliberacions ètiques sobre altres guerres. En comptes de concentrar esforços i recursos en la preservació i foment de la nostra identitat o en la millora dels nostres serveis públics, ens dediquem a forjar guinguetes a on abocar els diners dels contribuents i a on col·locar excàrrecs polítics. Però si fins i tot les auditories avalen la posició d'Aliança Catalana, l'auditoria lliurada el 2021 pel grup de recerca Global Coach de la Blanquerna afirma que en la majoria de casos no s'ha anat més enllà de l'intercanvi d'informació i conclou: constatem el baix grau d'utilitat i eficàcia del Consell Català del Foment de la Pau. I vostès volen dotar de més recursos aquest organisme, però si els estan dient que no serveix absolutament per res? Com la majoria d'organismes i guinguetes que proliferen a redós de l'Agència Catalana de Cooperació al Desenvolupament, una agència que espoleix 40 milions d'euros anualment sense que els catalans percebin cap servei, benefici o resultat a canvi. Han convertit el pacifisme en un negoci gairebé tan lucratiu com la guerra. I no em puc estar de retreure'ls els missatges antisemites i antisionistes que avui s'han etzibat en aquesta cambra. Les imatges absolutament tètriques i devastadores del lliurament dels hostatges segrestats en la ràtzia terrorista del 7 d'octubre els haurien de fer recapacitar a tots plegats. Posicionin-se al costat de la civilització i denunciïn d'una vegada la barbària. Visca Israel i visca Catalunya! Acabat el debat, procedirem a la votació. Cridem a votació.